Com està l'esport femení? Com pot ser que jugadors com Nikola Jokic cobrin més de 500 vegades més que un fenomen com és Caitlin Clark en el bàsquet femení? Jokic cobra més de 50 milions de dòlars l'any i Caitlin Clark de salari no arriba als 100.000 dòlars. Per què aquestes diferències abismals? S'estan retallant? Per què els equips femenins tenen tantes dificultats per arribar a final d'any? En volem parlar amb Pep Ribes, president del bàsquet Cadí La Seu, que arriba a la seva 25a temporada a l'elit del bàsquet, busca la seva 5a Lliga Catalana consecutiva, i això des de la Seu d'Urgell, des del territori, des d'un lloc on no és gens fàcil atreure jugadores. En volem parlar amb ell, volem saber el dia a dia de les jugadores, volem saber si arriben a final de mes amb facilitat o han de fer feines complementàries. De tot això i més en parlem al final de la temporada d'Economia en Valors d'aquest any, aquest dijous a Ràdio Estel a partir de 2:45 de 3 aproximadament. T'hi esperem. Gràcies per compartir-ho.